Bones a tots, soc en Marc de l'Escola de Tirar l'Esport. Avui us faig una proposta d'un exercici que podeu fer tots a casa. El repte consisteix en mantenir l'equilibri sobre la bici sense col·locar els peus a terra o sense fer canvi. En el meu cas jo ho estic fent sense frens, però no és indispensable per fer aquest exercici. Els frens us ajudaran a mantenir l'equilibri en endavant i enrere. El primer pas és col·locar els pedals plans i amb el peu al que ens estem apujant ens impulsem per pujar sobre la bici. Per ajudar-nos a mantenir l'equilibri, un cop estiguem sobre la bici, girarem a manillar uns 45 graus. Un cop estiguem a sobre la bici, podem ajudar amb els genolls de costat a costat per mantenir l'equilibri també. Bé, doncs això és tot per l'exercici d'avui. Esperem des de tot l'equip de Tirar l'Esport que intenteu realitzar això a casa i que sobretot ens ho feu arribar i compartirem els millors.